Bé, molt bona tarda, moltes gràcies. Aprofitem les persones si es poden asseure ara tranquil·lament. Amb aquest impàs hem començat, com no podia ser d'altra manera, amb una proposta artística. Ho hem fet fusionant la dansa, la veu, en aquest cas Raquel Gualtera, la dansa, i la soprano Anaïs Oliveres. Les escoltarem també a manera de fermall d'aquest acte de presentació del Dansàneu, 27a edició, novament repetint aquesta sala magnífica de la col·lecció de romànic del Museu Nacional d'Art de Catalunya, del MNAC, a qui només podem donar les gràcies per acollir-nos, i en aquest sentit doncs escoltarem les paraules del seu director, que ens adreçarà una petita benvinguda. Gràcies. En el museu hem estat repensant els museus, igual que vosaltres heu sigut capaços de repensar aquest festival d'una manera magnífica. Jo crec que una cosa meravellosa del Dansàneu és com s'ha reinventat i amb quina potència contemporània el festival té una imatge tan forta, tan viva. En aquest procés de repensar, a nosaltres ens queda una cosa per repensar, que és aquesta col·lecció on esteu vosaltres, que és la més emblemàtica del museu i del país, segurament. Sapigueu que ho farem amb molta calma, hem començat ara amb la Gemma, però sapigueu que una cosa segur que incorporarem en aquesta repensada, que jo crec que serà cap al 21, però tardarem un parell d'anys o 3, és la vostra veu. Una cosa que volem és que en les col·leccions del museu hi hagi de veritat la veu de les valls, perquè podem explicar coses, podem fer relats, podem portar els experts. El que necessitem és la veu de veritat dels que senten això com a propi en el sentit més físic i més sentimental de la paraula, i començarem just ara una ronda per les valls per demanar-vos que ens ajudeu a explicar què hem de fer amb els milers i milers i milers i milers, quasi 1 milió de persones que venen a veure això, què els hi hem de dir perquè entenguin això, on era i què significava això, què significa avui per vosaltres això. La meitat de la bellesa depèn del paisatge i l'altra meitat de qui el contempla. Torna a ser hora de pinzellar aquests objectius amb els colors d'una utopia realitzada amb esforç, tenacitat, entrega i passió, de mantenir la virtut d'un turisme sostenible que contribueixi a consolidar la valorització del patrimoni natural i cultural d'un elevat impacte social, individual i comunitari, i alhora d'esdevenir-ne coneixement, satisfacció, comprensió i fidelització. El Dansàneu és una simfonia humana que des del 92 no ha parat d'engrandir-se i manifestar-se, un procés increixendo, innovador, competitiu i de qualitat, que a partir del 2015 ha confluït en una nova etapa conduïda avui per la nostra directora Ruth Martínez, hereva de tants professors, músics, balladors, participants i també pregoners, del mestre Joan Serra i de forma molt especial del conseller Lluís Puig, que lamentablement no ens hi pot acompanyar. Normalment, quan comencem les visites davant d'un absis aquí a les sales, fem imaginar a la gent. Vosaltres només haureu de recordar, perquè segur que teniu molt més present que nosaltres des d'aquí al museu, com és l'espai del Burgal i quina part del Burgal tenim aquí, que en el fons és com només una pel·lícula del que hi havia decorant com a mínim tota la capçalera del Burgal, perquè tenim indicis que les pintures ocupaven almenys la capçalera. De la nau sabeu que podem saber molt poques coses, però que aquí només en tenim una pel·lícula. I seguint una mica amb el que deia el Pepe, com que encara no heu col·laborat, nosaltres us expliquem el que estem treballant des d'aquí i què és el que vosaltres, si creieu que us podeu enganxar, us enganxeu, i si ens dieu que això ho fem erròniament, doncs ho canviarem. Doncs bé, aquell 1992 a què em referia abans, la situació era ben complicada per la cultura d'arrel.
Fem una mica d'història. El Pallars Sobirà, que tenia més de 20.000 habitants l'any 1850, enfilava la recta final del segle XX amb poc més de 5.000 persones empadronades als seus pobles i poblets. Això vol dir que aquesta comarca, en menys d'un segle i mig, havia vist desaparèixer més del 70% de la seva població. I no només això, no només havia perdut la major part de la seva població, sinó que també havia perdut part de la seva identitat tradicional, havia perdut part de les seves formes de vida i havia perdut també part de tots aquells valors intangibles que havien passat de pares a fills, generació rere generació. Portem el cor en Lluís Puig, ho hem dit tots i no ens en cansarem, perquè ell ha set l'ànima durant tots aquests anys d'aquest festival i perquè ell van ser l'impulsor d'aquesta nova etapa i d'aquesta renovació que ens porta a partir d'aquella tradició, més tradició, i anar al que hem vist avui, a una contemporaneïtat molt radical. Aquest llenguatge s'ha adaptat als nous temps. Per tant, els 27 anys d'història del Dansàneu ens expliquen com el festival ha anat passant diverses etapes, segurament molt diferents cada una d'elles, però que arribem als nostres dies amb una programació que convida a anar a les Valls d'Àneu. Segurament cadascú hi trobarà el que més s'hi sentirà còmode, però segurament que cada un hi trobarà allò que el fa estar més bé amb si mateix, més feliç, més content. Al cap i a la fi, la cultura és això. Dir-vos que pel Departament de Cultura el Dansàneu és una eina, és un instrument i hem de continuar al seu costat perquè ens permet precisament arribar a tots aquells petits pobles que a vegades és més difícil d'arribar si no tens una complicitat gran com la que tenim ara amb el Consell de les Valls d'Àneu o amb la Diputació de Lleida, que fa 4 dies ho presentàvem a l'IAI i avui tenim una diputada que ve també en representació de Terres de Lleida precisament per donar el suport institucional que aquests festivals necessiten. Vingueu d'on vingueu, sigueu d'un poble gran o d'un poble petit o d'una ciutat molt gran, siguem tots benvinguts en aquest Dansàneu i que esperem que hi ha encara aquesta recta que mira cap al 30è aniversari. Ens queden 3 anys de treball, però crec que serà una bona fita. Enhorabona i que tinguem molt bon Dansàneu. I am
Jo us diré el que ha passat. S'ha perdut alguna cosa i no se sap qui l'ha trobat. Si serà el gos o el gat, la lligo, lligo, lligo. Si serà el gos o el gat, aquell qui l'haurà trobat.